Així s'han viscut les falles a Riba-roja de Túria. Riba-roja de Túria ha viscut les falles al 100%. Des de la planta dels monuments, on tots els fallers i falleres treballaven a contrarrellotge, fins als moments de nervis viscut en la plaça de l'Ajuntament per saber quin seria el monument guanyador o l'emocionant ofrena viscuda a la Mare de Déu dels Desemparats, posant punt final a la crema de les falles del 2018. La nit de la crema posa punt i final a les falles de Riba-roja. Les falles La Unió i l'Harmonia, guanyadores dels premis als millors monuments gran i infantil. Centenars de falleres desfilen per a participar en l'ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats. Els més menuts de les escoles infantils municipals Riu Túria viuen les falles al seu centre. Les falles de Riba-roja participen en la missa de Sant Josep. El dia d'9 o el dia de Sant Josep, els espectaculars monuments de les falles de Riba-roja de Túria es prenien foc per convertir-se en cendra i culminar tot un any faller. El dia 9 de març, dia del pare i festivitat de Sant Josep, però també últim dia de les falles, que després de 4 llargs dies intensos i plens de color, música, traca i flors, els carrers de Riba-roja han tornat a la normalitat després de la crema, l'últim acte de la setmana fallera. A la matinada en la plaça de l'Ajuntament d'una nit gelada la falla guanyadora de Riba-roja de Túria, la falla de la Unió, es preparava per acomiadar-se de les falles del 2018. Amb un gran castell de focs artificials, començava el ritual de falles que un any més convertia en uns minuts a l'espectacular monument en grans flames en una nit màgica que tot ho depura i pronto ho converteix en cendra. La nit de la crema va comptar amb la presència de la seva fallera major, Sandra Fernández, i del seu president, Fran López, acompanyades de les falleres majors de Riba-roja de Túria, Aroa Molina i Carolina Ríos, així com del president de la Junta local, José Luis Mateu, i el regidor de falles, Miquel Castillo. A més, nombrosos veïns de la localitat, així com fallers de la comissió, no van voler perdre's este moment tan esperat que posa punt i final a les falles de Riba-roja de Túria. Un moment de tristesa per als màxims representants de cada comissió, però també un moment de continuar treballant per l'exercici faller del 2019. Els xiquets i les xiquetes de les escoles infantils municipals Riu Túria van celebrar una jornada festiva fallera amb els seus pares i les seus professores. El passat dia 15 de març, l'Escola Infantil Municipal Riu Túria va congregar a tots els pares i mares en la tradicional Festa de les Falles que cada any celebren en una jornada de portes obertes on durant tota la setmana les professores treballen en els més menuts diverses activitats falleres com cercaviles, globotà o la planta. Pues nada, llevamos toda la semana trabajando un poco el tema de fallas, que este año va sobre el circo y hemos trabajado pues las profesiones de todo el circo, acróbatas, payasos, los nenes han pintado muñequitos de estas profesiones y los hemos incluido en la falla. Una vesprada amb un ambient molt faller on els pares no deixaren d'immortalitzar el monument amb els seus fills que duia per lema el circ a l'escoleta. Bueno, contamos qué te pareix la falleta que han fet els vostres fills. Molt bonica, una molt bona idea, el tema del circ. La meva filla està encantada, està tota emocionada i bueno, com és l'últim any que està, doncs vivint-la d'una manera més especial. Com viviu les falles en les escoletes Riu Túria? Molt bé, així se ho passen genial. Jo estic molt contenta d'haver-lo tret. El programa faller va continuar amb un pati ple de pares, mares i familiars que disfrutaven de la jornada amb una tradicional berenar faller com és el xocolata amb el pan quemau. Bueno, encara que el temps està així més marejat, però fa bon solet i els pares i mares s'han eixit al carrer per a disfrutar d'este dia de la crema vosaltres, no? Què esteu fent exactament ara? Pues ara mateix estem repartint a tots els alumnes de l'escoleta xocolata en coca. Perquè contamos més o menys per a quanta gent haveu fet. Bueno, alumnes n'hi ha uns 250 i n'hi ha xocolata per a ells i per a totes famílies també. No és tradicional, no? Este berenar, no? El xocolata, no? Sí, és molt tradicional, és una festa fallera i el xocolata no pot faltar.
Un productiu i festiu dia que els més menuts passen amb els pares i les professores per compartir el seu treball realitzat durant aquestes setmanes. ¿Qué os ha parecido la falleta? Muy bien, muy bonita. Sí, sí, las profesoras son muy trabajadoras. Muy bonita. Bueno, y os vemos, os hemos pillado con las manos en la masa, ¿no? Sí, de todo, probando de todo, muy bueno. ¿Cómo estáis viviendo las fallas aquí en el colegio? Muy bonitas, se han integrado los niños desde el primer día, desde el día 1 de marzo, todo lo están haciendo muy bonito y la verdad que mira qué ambiente ahí y bueno, y las profesoras son fantásticas, y la directora Paqui es que es un 10. A ver, Cayetano, ven aquí, cuéntanos un poco a ver de qué va vuestra falla, qué es lo que habéis hecho. Dile, es un circo. Un circo. ¿Y te lo estás pasando bien? Sí. ¿Qué es lo que estáis haciendo? Jugando. Finalment, el treballat monument de la falleta Riu Túria va rodejar-se de flames baix l'atenta mirada i l'alegria que desprenen els més menuts de l'escoleta. Les falles de Riba-roja de Túria van viure un dels moments més esperats pels fallers del municipi, el lliurament de premis als seus monuments que van ser plantats la nit anterior. Com cada any, tots els fallers de les 6 comissions esperaven impacients a la plaça de l'Ajuntament per saber el resultat. A l'edifici municipal, la corporació, les falleres majors de la Junta Local Fallera i els màxims representants de les comissions falleres presidien l'acte per recollir el banderí. Després de les paraules del regidor Miquel Castillo i de comprovar els sobres tancats, es procedia a donar el resultat dels monuments infantil, on tant les falleres majors infantils com els presidents inicien per a replegar els seus premis. 6 premis per a la falla Plaça de la Constitució, 5 premis per a la falla La Pau, 4 premis per a la falla L'Amistat, 3er premi per a la falla La Unió, 2nd premi per a la falla El Túria i 1er premi per a la Comissió de l'Harmonia. Estem molt contents per això perquè només ho esperàvem, directament. No ho esperàvem. Per què? Perquè no, és que resulta que m'havien dit tu pensa que no aneu a guanyar, així si guanyeu és aquesta alegria que s'endugueu. Així que jo no m'ho esperava. Seguidament es donaven els resultats dels monuments grans, quedant de la següent manera. En 6ª posició, la falla Plaça de la Constitució. En 5è lloc, la falla La Pau. El 4è premi va ser per a la falla El Túria. El 3è premi per a la falla L'Harmonia. El 2nd premi per a la falla L'Amistat i el 1er premi per a la falla de la Unió, on les llàgrimes i l'emoció van ser principals protagonistes després que l'artista fallers setmanes abans de la planta es deixara sense falla. Muy felices, porque después de todo lo que ha pasado, la verdad que es una buena recompensa el tener al menos, aunque lo más importante no es el premio, pero la verdad que... Porque cuéntanos cómo han sido todos estos momentos previos desde hace 3 semanas no hemos parado de trabajar, de encontrar, yo qué sé, la forma de sacar el mayor partido a lo que teníamos y la verdad que la gente ha respondido súper bien, la falla es una pasada, hay más unión que nunca y eso es lo que realmente me llevaba. Finalment, els representants fallers van eixir al balcó de l'Ajuntament per a celebrar amb els fallers el resultat d'estes falles 2018. Bueno, és un moment de nervis perquè els premis sempre són algo apassionant i la rivalitat, però jo crec que l'important és el que ha dit Miquel en el pregó que ha fet, en el sentit de dir que l'important és participar, l'important és fer unes falles quan toca, sobretot també que n'hi hagi germanor, que n'hi hagi molta festa, i avui, dins d'això, un tribunal ve, un jurat i diu una primera, una segona, jo crec que totes són guanyadores. Les de veres, que sempre n'hi ha una que a més és guanyadora perquè té el premi. En aquest sentit, felicitar a totes, especialment a les que han guanyat, per els premis, per tot el treball que han fet tot l'any. I també jo vull dir que avui enguany la Unió havia patit un poc, en el sentit de tot el que havia passat. Jo crec que és important que han competit, el jurat ha donat un premi, un primer, jo vull felicitar-los. I estic convençut que el conjunt del Montfaller també s'alegra del Premi de la Unió. Aquest any estic convençut que tot el món s'alegra d'aquest premi perquè ha sigut primer i perquè a més havien passat per una situació molt complicada que ningú desitgem a ninguna falla. Per tant, en aquest sentit, una menció especial. I l'altre, l'Harmonia ha guanyat la primera, que l'Amistat el segon del gran, sempre hi ha rivalitat. Jo vull que acaben les falles bé, com han començat, que disfruten, que n'hi hagi que germar el faller i a passar unes bones festes josefines. En un dels actes més emotius participaren totes les comissions falleres de Riba-roja de Túria. Es tracta de l'ofrena de flors a la nostra patrona, la Mare de Déu dels Desemparats.
Després de realitzar una peregrinació pels carrers de Riba-roja i amb un ram de flors a les mans, cadascuna de les comissions va anar entrant fins a l'església de Riba-roja per oferir-li el seu ram a la Verge, on el rector Ricardo Estrems va rebre a tot el món faller perquè lluïra un bonic mantell de flors a l'església. El acto de la ofrenda es lo más bonito que hay para ser fallera, vamos, porque es muy emotivo, entrar en la iglesia, que es súper bonito, dejar el ramo. No me lo esperaba así, es uno de los días yo creo que más importantes y la verdad que se agradece un pasacalle así porque es muy bonito de ver. Bueno, és la ofrena a la Verge, és la nostra representant, per això existeixen les nostres festes i pues això, acompanyada de tota la teva comissió, i la veritat és que he tingut un recolzament de Déu, moltes falleres i fallers. No sé dir-te, molt emocionant, molt emotiu y súper feliz. Realmente es algo que por lo menos yo vaig a viure sols una volta, ¿no? el ser la fallera major en la frena y bueno, pues la veritat és que a mi el vindre, el entrar a la iglesia, ¿no? El dur el ram és algo que m'emociona i que la veritat que t'agrada molt i més si eres la fallera major. La Junta Local Fallera amb les seues màximes representants i l'acord d'honor van tancar l'ofrena de flors amb la participació del president i per primera vegada del regidor de Falles, Miquel Castillo. La frena és molt emocionant, vindre així a veure la Mare de Déu, jo soc devota d'ella i la veritat és que molt bé, haguem desfilat les últimes també, haguem pogut veure tot el passacarrer i la veritat és que de lo millor. Per a mi ha sigut molt emocionant l'ofrena perquè és la primera vegada i no pots viure. I enguany he volgut acompanyar a les falleres en l'ofrena per sentir més el calor de la festa. La veritat és que molt bé, se'n pot anar integrant-se cada vegada més, no solament en la part de relació entre l'Ajuntament i les falles, sinó vivint-les, no? És un poc el que he intentat fer enguany. Per culminar una setmana intensa fallera el dia de neu i amb motiu de la festivitat de Sant Josep, es va celebrar la missa oficiada pel pàrroc don Ricardo Estrems en honor al patró i protagonista de les falles en l'església d'Assumpció de Nostra Senyora, on no van faltar les falleres majors de Riba-roja de Túria, acompanyades per les seues cors d'honor, així com pel president de la Junta Local Fallera, José Luis Mateu, i per l'alcalde de Riba-roja de Túria, Robert Raga. En la cerimònia també van participar activament les falleres majors de la resta de comissions de Riba-roja de Túria. Un total de 480 veïns de Riba-roja de Túria reben ajuda alimentària. L'alcalde visita el centre de dia i el centre ocupacional en el dia de la celebració de les falles. La regidoria de Benestar Social de l'Ajuntament de Riba-roja de Túria ofereix a més de 450 veïns del municipi ajuda alimentària. Cada dia s'atenen entre 8 i 10 famílies desfavorides del municipi. La crisi econòmica ha provocat que el poder adquisitiu d'una gran quantitat de famílies s'hagi vist reduït notablement durant aquests últims anys. L'Ajuntament de Riba-roja, a través de la Regidoria de Benestar Social, atén cada dia les famílies desfavorides en situació de pobresa que acudixen als servicis socials per falta de recursos. En el primer trimestre d'enguany, un total de 480 veïns i 182 unitats familiars s'han beneficiat d'esta ajuda rebent mensualment aliments proporcionats per l'Ajuntament. Nosaltres lo que tenim és així l'aliment perecedero que en conserva, que es dona a totes les famílies, en principi a 480 usuaris del municipi, i el que fem és exactament el que diu l'ordre del Ministeri, que és a les famílies més desfavorides i que estan ja valorades per el Departament de Benestar Social. El que nosaltres donem així és aquest aliment repartit a lo llarg del mes. Entre 8 i 10 famílies reben un lot de menjar diari procedent d'excedents alimentaris dels supermercats del municipi com Lidl i Consum, a més que l'Ajuntament té subscrit un conveni de col·laboració i també reparteixen aliments que procedeixen del programa cofinanciat pel Fons d'Ajuda Europea per a les persones més desfavorides i pel Fons Espanyol de Garantia Alimentària. El que fem és afegir el menjar fresc que ens donen tots els dies per conveni també en Consum i en el Lidl. En el Consum tenim la veritat que una relació
molt ampla i extensa en el sentit que tenim 3 supermercats, tenim 2 al poble però ens donen també el de Bétera. Tenim 3 supermercats que tots els dies repleguem l'aliment excedent i aquest aliment és el que afegim als carros de lo que he dit abans del FEGA i d'aquesta forma conformem un carro complet en aliment fresc també. Els lots estan compostos per aliments de primera necessitat, entre ells arrossos, cereals, llegums, lactis, tonyina, pasta, tomata, matxoquetes i galletes. A més, per a aquelles unitats familiars que tinguen fills menors de 3 anys, es destinaran productes infantils com a llet en pols i potets. El procés és simplement demanar l'ajuda alimentària a l'Ajuntament, al Departament de Benestar Social. Els tècnics valoren la necessitat i per tant, si és positiu la valoració, que sempre sol ser, se'ls apunta i des d'ací tots els dies el que fan és citar a la quantitat aproximada de 10-12 famílies que són les que diàriament donem. A més dels lots de menjar que reben diàriament aquells col·lectius més desfavorits i amb menys recursos, el Centre Social de Riba-roja obri les portes a aquelles persones i famílies que es troben en situació de pobresa extrema i que ni tan sols poden permetre's accedir a elements tan bàsics com un pla de menjar calent al dia. L'Ajuntament garantissa l'alimentació perquè jo crec que és la necessitat més bàsica de les persones i per tant les persones que tinguin aquesta necessitat, a banda d'això tenim el comedor social. A hores d'ara, el centre de repartiment es troba temporalment en la planta baixa del Centre de Formació de Persones Adultes La Botalla fins que les instal·lacions annexes al retén de la policia local siguin habilitades. Les falleres majors de Riba-roja de Túria, el president de la Junta Local Fallera, acompanyades per l'alcalde de Riba-roja de Túria, Robert Raga, van visitar els usuaris del centre ocupacional i del centre de dia que durant la jornada van celebrar les falles d'una manera molt especial i amb diferents actes festius com la cremada dels seus monuments realitzats per ells mateixos, on tots els usuaris es van alegrar molt per la visita i per veure el treball que realitzen els centres dedicats al món faller. S'estem des d'enero fent la falla i avui, si el temps ens deixa, farem la planta i esta vespre venen les bunyoleres, farem bunyols i xocolata, vindran les famílies dels usuaris a veure la festa y cremarem la falla. Un año más hemos plantado la falla, hemos tenido problemas de intendencia, hemos tenido un viento horrible, con lo que no sabemos si al final vamos a poder quemarla, pero en principio hemos hecho una falla con los temas elegidos por los usuarios del centro. Principalmente hablamos del calentamiento y el maltrato que le estamos dando al mundo. Eso entra dentro del programa que estamos haciendo de Ecorriba, y luego hay algunos temas que interesan a ellos directamente, como es la creación del piso tutelado, el cambio del horno de cerámica por uno nuevo, la contratación laboral de los usuarios. I se trata de passar un ratet en la nostra gent major i en aquella gent que té diversitat funcional, donar-los un poc d'alegria, de poder vindre, que vegin les falleres, que se facin fotos com s'han fet. Hem vingut al centre dia i hem vist que efectivament tenen president, tenen fallera major, que estan guapíssims, s'han necessitat fer-se fotos, donar un poc d'alegria. Crec que tenen bunyols en xocolata, un ballet, després està per cremar la falla, crec. En definitiva, hem vist que estan molt bé, ben atesos i que tots tenen moltes ganes de seguir visquent, que és molt important. Doncs fins així el programa 7 dies notícies de la setmana. Nosaltres ens esperem el pròxim dijous amb moltíssimes notícies d'actualitat del nostre municipi Riba-roja de Túria. Adeu! No